Bon dia, colla. M'heu demanat la diferència entre si no, junt i amb accent tancat a la O, i si no, separat i sense accent. El primer cas, si no, és una conjunció adversativa que introdueix oposició al que s'ha dit. No estudia medicina, sinó veterinària. No corre, sinó que vola. No t'ho ha dit amb mala intenció, sinó que li fa falta tacte. Entre aquest sí i aquest no, no podem posar cap paraula. En canvi, quan fem sí, no, separat, sí que podem posar un pronom, perquè es tracta d'una condició i un adverbi de negació. Si no plou, anirem al parc. Aquí no podem posar cap pronom, perquè el verb ploure és impersonal. Hauríem de dir, si la pluja no plou. Si no vens, tu t'ho perdràs. Aquí sí, si tu no vens, tu perdràs. Si introdueix una condició i no nega l'acció del verb.